Barcelona torna a ser escenari d'una prova esportiva de primer nivell, acollint la tercera cita d'un prestigiós campionat com és la Supercup Massi, circuit internacional de mountain bike. La capital catalana combina el seu atractiu com a ciutat cultural amb els seus equipaments esportius d'avantguarda que transformen un lloc de passeig en una zona que vibra, oferint espectacle gràcies a l'esport. La muntanya olímpica de Montjuïc, anfitriona de les millors competicions mundials, acull un any més el Trofeu Internacional Ciutat de Barcelona, una prova de BTT també inclosa dins de la Copa Catalana Internacional Biking Point. La cita de Barcelona es tracta d'una prova UCI de categoria C1, important per aconseguir punts valiosos en el rànquing mundial i que està marcada en el calendari dels grans ciclistes del planeta com a posada a punt per a l'inici de la Copa del Món 2019. Això fa que fantàstics corredors vulguin mesurar les seves forces a poques setmanes de les curses que determinaran la temporada. Enguany s'estrena un circuit nou que recorre l'anella olímpica amb poc desnivell i molt rodador, que es caracteritza per ser revirat i amb freqüents pendents que faran treure tota l'explosivitat als participants. Un recorregut ideal per sentir l'escalfor del públic en tot moment. Una jornada completa de mountain bike a la capital catalana que comença amb les curses de les categories inferiors. La pluja dels últims dies ha deixat el terreny humit. La destresa de cada ciclista és clau per anar el més ràpid possible. Molt ràpid, curtet, amb molta curva, però bueno, també té la seva essència, ha plogut una mica i estarà divertit. El matí s'acaba amb la sortida dels Màster 30 i 40, que ja poden gaudir del traçat en perfectes condicions, gràcies al sol imponent que s'ha aixecat de bon matí. Primeres hores de cursa per anar escalfant l'ambient de cara a les curses elit. Les fèmines comencen a concentrar-se en una cursa que determinarà el moment de forma amb el que s'arriba a les Copes del Món. L'andalusa Natalia Fischer valora possibles sensacions en una cursa de cross-country després d'un període de maratons. He vuelto de las maratones, eso me ha permitido tener una gran base de entreno y bueno, ahora toca los rallies, los cross-countries y empieza el juego de verdad, así que intentaré consolidarme como una corredora de rally y poco a poco. The track here is pretty special. It's really a lot on the grass and it's really fast, so I'm choosing the hardtail for this course. So yeah, it's a bit special, but I'm actually quite excited about it. I think it's going to be quite practical and tight racing. I think it will be really interesting and fast, and for the people, I think, really exciting because I think it will be close racing and really hard to get away, and I think anyone can win here. Però Barcelona és una prova on l'espectacle està dins i fora del circuit. L'actual campió de descens, Loic Bruni, no es vol perdre la cursa. We live close from here, so I come with Malena for the race. I can help her a little bit on the fit zone. And yeah, just watch her. It's good. I rode this morning, and now she's here. Look, whoop. I just come as a boyfriend, not as anything else. I went to Banyoles also in the beginning of the season, and it's good. They have a lot of races around Barcelona. C'est important parce que ça permet de faire un peu de rythme avant d'attaquer les deux manches de Coupe du Monde et ça fait aussi travailler des points qu'on ne travaille pas forcément beaucoup en course, notamment les relances ou le plat, comme sur cette course.
Yeah, I'm just really happy with my performance last weekend, and if I can get close to doing something like that again, I'd be super happy. But yeah, this course is not really designed for me. It doesn't showcase many of my strengths, but I will still go out and race as hard as possible. I did some hard trainings in the middle of the week, but now I feel rest, so it's good. A les primeres línies de sortida destaquen ciclistes mundials o la selecció xinesa que comença el seu camí cap a Tòquio 2020. Molta competència per emportar-se la cursa. La sortida és molt veloç. La francesa Lecomte no vol que es creï un grup nombrós i trenca la cursa ben aviat. Tan sols la poden seguir la danesa Degen, l'australiana McConnell i la belga Michels. Cursa espectacular que acaba de trencar Michels amb un atac inversemblant. La campiona belga ho dona tot i s'escapa. Cada corredora agafa el seu ritme, veient que la ciclista del Primaflor anava fletxada cap a la victòria. La calor fa efecte en totes les participants i les dures rampes són el gran obstacle a superar. Volta a volta, el marge respecte a les seves perseguidores va en augment. La sub-23 Lecomte es manté en segona posició i Degen en tercera. Molt esforç i sofriment en un circuit explosiu. Una cursa sense pauses que no deixa respirar a ningú. L'actual número 5 del rànquing mundial encara la recta final amb rostre d'autèntica felicitat per haver aconseguit retrobar-se amb la victòria. I thought, yeah, I will give it a shot because they will not drive slower for nothing. So I tried and I had a gap, I don't know. Because I didn't know if, when I had a gap, I just pushed through and I made my own pace. And yeah, I'm really happy because it's my last race before the World Cups. I have a good feeling. La francesa Lecomte referma el seu bon estat de forma i aconsegueix la segona posició scratch. La danesa Degen és finalment la ciclista que tanca el podi. No estic gaire acostumada a fer aquest tipus de circuits així plans, ràpids, amb tants de revolts, però bueno, he començat molt forta, he pecat una mica així, però bueno, al final he anat trobant-me una mica millor a l'última volta i estic molt contenta. Michels s'imposa amb claredat respecte a les seves rivals. McConnell i Loeb completen el top 5. La campiona australiana McConnell segueix al capdavant de la general de la Super Cup Massive, però Michels li retalla uns valuosos punts. El moment més esperat ha arribat i ningú vol mostrar símptomes de debilitat a Barcelona. Vengo de correr un inicio de temporada sin muchas carreras por etapa. La última que corrí fue Volcat y bueno, ahora venimos buscando un poco ese chispa, ese estado de forma más explosiva, que bueno, vamos a ver, venimos con un poco de dudas, pero seguro que esta carrera nos dé un plus más. Y bueno, lo veo un circuito bastante explosivo, que se va a ir en grupos, yo creo que se va a romper un poco de cara al tiempo de carrera. Va a haber muchos látigos y bueno, las diferencias van a ser muy mínimas y a ver si la buscamos y disfrutamos de una bonita carrera hoy. Es un constante de giros, de muy revirado, como dices tú, no es desnivel, pero vamos a luchar para estar ahí delante y darlo todo e intentar estar en el podio. Es un recorrido que para mí no es el mejor, es muy rápido. Más adecuado a ciclistas más posantes, mayores, pero es bueno para recoger un poco de más ritmo
de competición para la Copa del Mundo. Yeah, of course there will be 3 or 4 riders, I think, in the leading group, and then in the end it counts like the power, who have the most power left in the end. Maybe I can fight for a podium spot, and yeah, I will do my best. It's super nice to be able to actually race in a city, so to still have the mountain bike aspect so close to the city is super cool, and yeah, I look forward to all the crowd and support out there. Yeah, it's been a pretty good week since Santa Susana, some good training, so you know, I hope I've freshened up enough for this. It's although it's not the most sort of challenging and super fun course, it's going to be a really hard race today, so yeah, I hope I feel good and can come away with the result. Pinta bé, un circuit curt, maco, un entorn molt especial aquí a Barcelona i bueno, intentarem donar-ho al màxim i bueno, conscients que hi haurà igual o més nivell que la setmana passada. L'hora de la veritat arriba i l'epicentre del circuit s'omple d'espectadors que no es volen perdre cap moment de la cursa Elite i Sub-23 masculí. La temperatura, l'escenari i el moment de la temporada són ideals per veure un magnífic espectacle de mountain bike. La Start List és sensacional, amb ciclistes internacionals com el suís Rohrbach, el rus Sinsov, que vol recuperar el liderat de la Copa Catalana Internacional Biking Point, el francès del Team Massey, Hugo Dreschou, el campió d'Austràlia, Daniel McConnell, el francès Viktor Koretsky, que espera saltar el liderat de la Super Cup Massey, i l'actual número 4 del rànquing mundial, David Valero. Expectació per veure quina posada en escena tenen aquests ciclistes d'excepció. Xiulet de sortida i ningú es vol quedar endarrere. Un inici frenètic per part de tots els participants que són encoratjats pel clam del públic. Amb aquesta tendència es forma un grup compacte de bikers liderats per Ragel. El ritme és difícil de seguir, però ningú afluixa. Qualsevol cosa pot succeir. Els favorits es vigilen i es mantenen a roda. Veient el panorama, el campió d'Espanya, David Valero, ataca per veure com se senten els seus rivals. Tan sols Rohrbach és capaç de caçar-lo i s'escapen conjuntament. Mentrestant, els contrincants creen un grup de perseguidors on el xinès Aoma ho dona tot, en primer moment per enllaçar amb els dos líders de la cursa. Rohrbach i Valero es relleven al capdavant. Són conscients que el triomf es decidirà per petits detalls en el darrer gir. El duel està servit. El grup es trenca definitivament amb el ritme de McConnell i Ragel i sembla que la tercera plaça estarà entre els dos campions nacionals. Finalment, Valero torna a atacar i el suís comet un error que el deixa sense opcions. El granadí entra en solitari, mostrant-se intractable a la Super Cup Massey de Barcelona. Rohrbach entra en segona posició, lamentant-se per la caiguda soferta. Ragel supera a l'esprint el ciclista del Primaflor. Las dos primeras vueltas he ido en grupo. En la tercera he decidido dar un golpe para disolver un poco el grupo, a ver también cómo estaba la gente, estado de forma, y bueno, abrí un poco de hueco, vi que venía Nicolás por detrás enganchando y levanté el pie y decidí hacer un poco de carrera con él hasta el final. Y también escuchando un poco el cuerpo, la fatiga de esta semana entrenando se nota y bueno, pero buenas sensaciones. Valero guanya i es mostra fort davant els ciclistes de renom. Al top 5 el tanca Griot, després de protagonitzar una magnífica remuntada. Una classificació plena de bikers estrangers. Koretsky entrant al top 10 en les 3 cites de la Super Cup Massey
aconsegueix fer-se amb el mallot de líder. Tot està molt obert, a falta tan sols de 2 proves. Aquesta edició del Trofeu Internacional Ciutat de Barcelona, aquesta Supercup Massi, ens ha deparat una expectació, diguem que brutal, perquè realment hem viscut una cursa molt disputada. El públic ha pogut gaudir d'aquest circuit nou, un circuit que és molt ràpid, molt ratoner, però ha fet que el públic pogués viure en tot moment a diferents punts i pogués seguir la cursa perfectament, i aquestes pràcticament 3.000 persones que han vingut a veure aquesta cursa realment han disfrutat d'un espectacle molt potent. Amb aquesta cursa, la Supercup Massi supera l'equador del campionat, preveient que es veuran curses vibrants en les 2 últimes cites. Girona, dins del Festival Ciclista Cioter Europe, i també Vallnord. Unes curses que prometen molt moviment per aconseguir fer-se amb la general del campionat. L'espectacle està assegurat. Us hi esperem!